Vinga. Molt bé. Atenció. Per primera vegada a la història de Sant Ramon ens faran una presentació d'un labbook de manera telemàtica. 3, 2, 1, comencem. Els membres del grup són Mariona i Júlia. Durant aquests dies hem fet un labbook sobre el sistema solar. Precisament tracta dels planetes. I ara us els diré de memòria. Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. Aquests són d'interior i aquests són d'exterior. I al mig hi ha asteroides. Us pensàveu que la Terra és rodona? Ai, plana? Doncs no, la Terra és rodona. Ara us diré la Terra i els seus moviments. Moviment de rotació. La Terra tarda 24 hores en donar una volta sobre si mateixa i provoca els dies i les nits. Moviment de translació. La Terra tarda 365 dies en donar una volta completa al Sol i l'eix de rotació de la Terra estigui inclinat provocant les estacions primavera, estiu, tardor i hivern. L'aspecte de la Lluna canvia cada dia i origina les 4 fases de la Lluna. Lluna quart creixent, lluna nova, lluna minvant i lluna plena. La Lluna és 4 vegades més petita que la Terra i es tarda 3 dies en arribar a la Lluna. Júpiter és el planeta més gran del sistema solar, 1.400 vegades més gran que la Terra i és una grandíssima bola de gas. Júpiter hi regnen terribles tempestes i són molt grans. Júpiter té més de 60 satèl·lits naturals, grans al voltant d'ell. El Sol. Esfera de gas calenta que gira constantment. És el centre del sistema solar i tots els planetes giren al seu voltant. Meteorits, trossos d'asteroides que cauen sobre la Terra. Asteroides, munió de roques de tots tamanys. Estels fugats, són restes de cometes en petits trossets. Cometes, bloc de gel i de pols que es desfan. I ara el joc. Us pensàveu que no teníeu joc? Doncs el teniu. Aquest joc va de que jo us diré una pregunta i la Mariona tindrà unes fitxes que anirà passant i tindreu que anar responent. Quins són els orígens dels dies de la setmana? Dilluns. Aquí hi ha un dibuix i teniu que endevinar d'on ve dilluns. No s'ha vist el dibuix gaire, eh? Acosta'l més. A veure. Ara sí, que s'ha vist. Què és? Algú sap? Un nen? De què? Sí, D'un planeta. Sí. De quin? Bueno, en aquest cas és un satèl·lit. D'un planeta on algú sap? No. La lluna. Sí, Molt bé. sí. Molt bé. Molt bé. Dimarts. De què és? A veure... El Mart. De Mart, sí. Molt bé. Vinga. Dimecres. A veure... De quin? Mercuri. Very good. Dijous. Júpiter. Saturn. Peter. Júpiter, em sembla que has ensenyat Saturn, eh? Sí, he ensenyat Saturn. Tenia un anell, eh? El Júpiter. Ah, val, perdó, eh? Divendres. Divendres, algú sap? Venus. Molt bé. Molt bé. I
Dissabte. Saturn. I diumenge. Sol. Molt bé. El solete. Molt bé. Ja està. Ja esteu? Adéu. Bueno, Bravo! Bravo! Fins aquí la primera presentació telemàtica d'un Labbook, de la història de Sant Ramon, Molt bé, Mariona i Júlia, Vinga, mare de